Abans d'anar a la platja. Consulta l'estat de les platges al visor interior.gencat.cat/estat-platges. Els indicadors de l'estat de les platges. Les banderes indiquen com són les condicions del bany i si hi ha situacions de risc per les persones. Simbologia de les banderes. Cada bandera té associat un símbol perquè les persones amb alteracions en la visió dels colors, com el daltonisme o la discromatòpsia, puguin distingir-les fàcilment. Bandera verda. Permès el bany. L'estat del mar és tranquil i la qualitat de l'aigua és bona. Bandera groga. Precaució en el bany. Es formen onades que poden causar problemes als banyistes. Hi ha brutícia a l'aigua o a la sorra, o hi ha meduses. Bandera vermella. Prohibit banyar-se. L'estat del mar és molt agitat o l'aigua o la sorra estan contaminades.